El castell de Vilademàger. El castell de Vilademàger, situat al municipi de la Llacuna, a l'Anoia, és un dels vestigis més importants de la història medieval de la comarca. Aquest conjunt monumental inclou tant les restes del castell com l'església de Sant Pere, construccions que han resistit el pas dels segles i ens parlen d'un passat ple de vida, de poder i de defensa del territori. El castell es va construir entre els segles X i XI, en una època de consolidació dels comtats catalans, en ple procés de repoblació i de defensa contra les incursions musulmanes. La seva ubicació no és casual. El turó sobre el qual s'aixeca ofereix una panoràmica privilegiada de la plana de la Llacuna i del territori circumdant. Facilita la vigilància i la protecció de la zona. D'aquesta fortalesa en destaquen especialment la torre mestra i els murs que formaven part del recinte murallat. La torre mestra, també coneguda com la torre de l'homenatge, era la peça central del sistema defensiu del castell. Aquesta torre controlava l'accés a la fortalesa i, en cas de setge, era l'últim refugi per als seus habitants. Encara es poden observar els vestigis de la muralla que envoltava el recinte, especialment a la part est. Aquesta muralla protegia el castell i el petit nucli poblacional que s'hi va establir al seu voltant, nucli que més tard es desplaçaria cap a la plana, on avui trobem la vila de la Llacuna. Aquest portal d'entrada és un dels elements més representatius que encara es conserven. La seva forma de mig punt, feta amb grans blocs de pedra, és típica de l'arquitectura medieval de l'època. Aquesta entrada formava part del segon perímetre defensiu del castell, que incloïa també l'església de Sant Pere, ubicada dins del recinte. L'església de Sant Pere de Vilademàger, situada al mateix recinte del castell, és una altra joia arquitectònica d'aquest conjunt. Les primeres referències escrites de l'església daten de l'any 1160, tot i que l'edifici actual té elements que pertanyen tant al romànic com al gòtic. Tot i que la seva estructura original era romànica, amb el temps l'església va ser ampliada i remodelada. Avui dia la major part de l'edifici correspon al període gòtic, especialment entre els segles XIV i XV. A ponent de l'església es conserva una finestra en forma de creu i també podem veure el campanar de paret, que data del segle XVII, amb els seus dos ulls que s'alcen sobre el recinte. La façana nord de l'església presenta una portalada amb arquivoltes, un altre element típic del gòtic, que ens parla de les diferents fases de construcció i de com aquest edifici ha anat canviant i adaptant-se al llarg dels temps. El castell de Vilademàger i l'església de Sant Pere són testimonis del pas de la història per aquesta zona. Durant segles, aquest conjunt va ser un lloc de poder, de protecció i de culte. Avui les seves ruïnes ens conviden a passejar per la seva història, a imaginar com era la vida en aquests indrets i a gaudir d'unes vistes espectaculars que connecten el present amb un passat llunyà, però sempre present.